compromisso diferente desde aquí. Senyora Vilalta, senyor Fernuda, moltes gràcies, senyores i senyors. Jo us parlaré una mica de la iniciativa Bombany de la CECOT. La història del Club de Descomptes de CECOT comença l'any 2012, quan ens en donem compte que cada vegada que enviem una circular informativa als nostres associats sobre els acords d'agregació de demanda que tenim, els descomptes que tenim negociats amb operadors d'utilities per beneficiar els nostres socis, sempre hi ha alguna empresa, sempre hi ha algun comerç que es posa en contacte amb nosaltres i els diu: escolteu, jo tinc un producte, jo tinc un servei que m'agradaria donar a conèixer i que m'agradaria promoure i entre els socis que hi ha, entre les empreses i els comerços que hi ha associats a la CECOT. Davant d'això, lògicament, al final vam tenir que fer alguna cosa i aquesta cosa és el Club de Descomptes de CECOT. El Club de Descomptes de CECOT va néixer, doncs, amb dos objectius principals. El primer és donar a conèixer els productes i serveis de les empreses associades a la CECOT, dels comerços associats a la CECOT, entre la resta d'empreses i entre el gran volum de treballadors que podem trobar entre aquestes empreses. I l'altre objectiu era, lògicament, ajudar en aquestes empreses, ajudar en aquests comerços a augmentar les seves vendes utilitzant un canal de promoció, un canal de venda online. I va néixer això, el Club de Descomptes de CECOT. Ho podeu trobar a la xarxa, posant www.descomptescot.com, i aquesta és la seva presència. Veureu que bàsicament destaquen dos colors diferents. El color taronja és la part on tenim els anuncis i les promocions de les empreses que venen productes o serveis al consumidor final, és a dir, la part de B2C. I després hi ha una part en blau que és on hi ha les promocions de B2B, és a dir, les promocions de les empreses o dels comerços que venen a altres empreses. La plataforma té aquesta estructura. A la part esquerra veureu que hi ha un menú on hi ha totes les diferents famílies de productes i serveis que s'anuncien aquí, i la part central on hi ha els diferents anuncis que podeu anar a trobar. Aquí tindríem un detall del que és un anunci. A l'esquerra tindríem el que es veia al principi, el petit banner on surt la informació principal de l'anunci, i aquí tindríem la part on es veuria el detall de l'anunci, és a dir, el detall de la promoció, on ja hi ha una miqueta més d'informació sobre el que s'està promocionant, diferents fotografies que es poden posar del producte o del servei que s'ofereix, informació sobre el descompte, informació sobre l'empresa i altres dades, diguem-ne, que podem servir, per exemple, per qualificar l'anunci, per posar si t'agrada més o t'agrada menys, i evidentment doncs el botó per anar i accedir a la promoció. Les promocions que s'anuncien en aquesta plataforma es poden redimir de tres maneres diferents. La primera seria l'online, és a dir, quan estem anunciant un producte o un servei d'un comerç que té una plataforma online, el que es pot fer és, un cop en el moment que vols redimir l'anunci, en el moment que vols validar aquesta promoció, accedeixes a l'anunci, te'n vas, abans de saltar a la pàgina web, en el comerç electrònic de l'anunciant, t'apareix un pop-up amb un codi promocional, i posant el codi promocional l'usuari ja té aplicat el descompte en el moment de fer la compra. També pot ser que l'anunciant prefereixi que el contacte amb el potencial comprador es produeixi per telèfon, amb la qual cosa l'anunci li dona les dades de contacte de la persona amb la que ha de parlar per accedir a la promoció. I finalment, doncs, pot ser la més habitual en l'àmbit del comerç, que és el grup online. La persona que està interessada en l'oferta s'imprimeix un cupó i en el punt de venda es canvia aquest cupó pel descompte o per la promoció que sigui. Com funciona la plataforma? Doncs bàsicament l'empresa, el comerç, l'únic que ha de decidir és el producte que vol oferir, el producte servei que vol promocionar, la promoció o el descompte que vol aplicar i el període promocional, és a dir, la durada d'aquest descompte o la durada d'aquesta promoció. Nosaltres ens encarreguem de la resta, fem el disseny i el manteniment de l'anunci,
el publiquem durant el període de vigència de l'oferta, en fem difusió entre la base de dades d'usuaris de la plataforma i també entre els socis de la FECOT, i fem al final de l'anunci un enviament en l'usuari de les estadístiques perquè l'anunciant sàpiga doncs, quines visites ha tingut i vegi una mica la informació que ha generat el moviment que ha generat el seu anunci. Quins canals de difusió compta la plataforma del Club de Descomptes de la FECOT? Bàsicament quatre canals de difusió. Els prop de 6.000 usuaris que té la plataforma, els responsables de recursos humans de les empreses associades a la FECOT, els hi enviem la informació sobre els anuncis que es van publicant perquè ells els difonguin internament a través dels treballadors de les seves empreses, a través de les xarxes socials o a través de recomanacions que poden fer els usuaris que visiten la plataforma o que podeu fer els mateixos anunciants de la plataforma. Aquí podeu veure tot un exemple del que seria la difusió i les newsletters que fem servir per difondre aquests anuncis. La de l'esquerra seria, per exemple, la Black Friday, on van sortint les diferents ofertes, els diferents anuncis. I l'altra seria la que fem habitualment, on surten un parell d'anuncis i que s'envia amb una freqüència de 15 anuncis. Dèiem també que una altra manera de difondre els anuncis i les promocions dels comerços associats, més enllà de la difusió directa sobre la base de dades de persones, d'usuaris de la plataforma, és dirigint-nos a les empreses directament. Com us dèiem, el que fem és enviar la informació als departaments de recursos humans perquè ells ho difonguin entre els seus treballadors, i el que fem és els preparem una mena d'equip, una mena de pack, perquè ho puguin anunciar físicament amb el taulell d'informació que tinguin dintre l'empresa o perquè ho puguin difondre internament a través d'un format digital a tots els treballadors que tingui l'empresa. Una altra forma de difusió que teníem és la xarxa social, el mateix grup de descomptes que té un perfil a Twitter on anem comunicant totes les novetats que van apareixent, tots els nous anuncis, totes les noves informacions que van sortir, i també pot ser que els mateixos, la mateixa gent que estem a la FECOT, utilitzem les nostres pròpies xarxes socials per determinar alguna d'aquestes ofertes entre tots els seguidors que podem. Ja també us comentàvem la possibilitat de fer una recomanació directa. És a dir, qualsevol usuari que entri dintre d'un d'aquests anuncis que hem vist i tingui l'interès de fer-li saber, de comunicar-lo amb una altra persona, ho pot fer fent una recomanació directa, i els mateixos anunciants poden accedir a l'anunci i fer-lo arribar a aquelles persones de les quals disposin, per exemple, el seu correu electrònic. A nivell d'estadístiques, el club té uns 4 anys d'existència. Estem parlant que calculem que a nivell de descomptes s'han generat uns 80.000 euros de descompte. Una part d'aquests descomptes han sigut els descomptes directament de les vendes online, calculem que són els 38.000 euros, i l'altra part, 42.000 escaig, dels cupons de descompte que s'han imprès. Potser la dada més significativa són les visualitzacions que han tingut aquests anuncis, que han sigut 44.000 visualitzacions, amb una sèrie de categories, com podeu veure, que són bàsicament la de viatges, la de compres, la de multimèdia, és a dir, productes informàtics, restauració, etc. En definitiva, una mica, el tipus de promocions que tenen més èxit i que tenen més visualitzacions dintre de l'univers. I bàsicament dir-vos que això és un servei que té el record de les seves empreses associades, pels seus comerços associats, que és un servei que també és accessible per les empreses, pels comerços que estan sota associacions que estiguin també sota el paraigua de FECOT a la vegada. Això és gratuït pels socis de la FECOT i dels socis de les associacions que formen part de la FECOT. Té un cost de 50 euros per la maquetació, per l'exposició de l'anunci i per l'enviament de circulars, i aquest espai promocional que seguim a l'empresa té una durada d'un any.
Això vol dir que durant aquest any l'empresa pot canviar la promoció, pot posar, diguem, de diferents anuncis, diguem, de donar continuïtat a diferents promocions. I ja està, s'ha d'acabar, doncs, si tenim alguna pregunta, molt bé, la...